L'economia valenciana necessita un nou model innovador, obert al món i socialment responsable. Els reptes i oportunitats per a la nova via valenciana han sigut analitzats en el primer workshop d'economia valenciana organitzat per la Facultat d'Administració i Direcció d'Empreses de la UPV i la Fundació Nexe. Actualment, i no únicament degut a la crisi econòmica, molts dels motors que impulsaven a l'empresa valenciana han desaparegut o s'han tornat molt febles, situant en una profunda crisi el model productiu autonòmic. El model singular de fer empresa que ens ha caracteritzat durant segles va ser anomenat per Ernest Lluch fa 40 anys, la via valenciana. És la forma singular en què fem empresa i fem negoci, no? Vull dir, es troba en un moment crític, no només únicament per la crisi, la crisi ho ha accentuat d'una manera molt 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 forta eh, però els problemes ja eren d'abans. El diagnòstic de l'economia valenciana és paregut al de, al de fa 10 anys, no? un diagnòstic on eh, tenim mancances en sectors i activitats de baix valor afegit, poc intensivament en coneixement, sectors molt tradicionals, i en canvi tenim altres coses també bones, no? com l'obertura als mercats exteriors, eh, empreses que són campiones en els seus sectors i per tant a partir d'aquestes fortaleses són les que han de construir aquest canvi. Eh? La pràctica destrucció de diversos sectors industrials, la desaparició de la majoria de les institucions financeres pròpies o la pèrdua de competitivitat als mercats internacionals han posat de manifest les veus dificultats que pateix el model empresarial. Fer-ho d'una altra manera. De quina manera? Pues a través de la diferenciació del producte, a través de la, de la qualificació dels productes, de la complexització dels productes, de, de buscar la logística, buscar eh, la qualitat, buscar eh, valor afegit que incorpore molt de talent i molt d'intangible, en definitiva, increment de la productivitat. Més de 70 experts han participat en el workshop en el qual s'ha parlat sobre internacionalització de l'empresa autonòmica o la generació de noves start-ups en la comunitat valenciana.